2.500 persones han dit sí al tren de Llevant. S'han reunit al poliesportiu de Son Servera després de fer una marxa reivindicativa des de diferents municipis. Amb la lectura d'un manifest han exigit als polítics que acabin les obres de la línia Manacorta. Bon vespre. Amb aquesta ja són 8 les mobilitzacions organitzades des de la plataforma pel tren. La convocatòria no ha quedat deslluïda pel mal temps, que avui també és notícia. Ho hem vist en portada, les comarques del Llevant de Mallorca s'han unit en una marxa reivindicativa pel tren. Exigeixen la continuació de les obres de la línia Manacorta i han partit simultàniament des de diferents nuclis per trobar-se l'acte central a Son Servera. Tot i el mal temps, s'han congregat unes 2.500 persones. El poliesportiu de Son Servera ha rebut els 500 caminants venguts de 6 nuclis diferents. Allà s'hi han sumat 2.000 persones més per presenciar la lectura del manifest. Han intervingut els portadors municipals que han valorat molt positivament la resposta popular. Demanen als polítics que posin fil a l'agulla per veure el final del projecte ferroviari. I nosaltres demanem a tots els polítics, Madrid, Govern Balear, a tots, que deixin d'endollar, que deixin de perdre la gent i que se posin a fer feina, que és ben hora, que el tren no pot estar aturat, que s'ha de posar en marxa, que han de resoldre els conflictes, els convenis, les addendes, així com vulguin, que si han d'ajornar partides perquè no hi ha adobes, tots... Ben preparats per la pluja, els manifestants de Cala Ratjada han estat els primers en partir abans de les 10 del matí. Des de Manacor i amb paraigües a la mà, també s'han sumat a la marxa i han fet el trajecte amb autocar. Poc després, i amb molta pluja, els caminants partien des d'Artà amb ànims. És una causa que s'ho val, i per això, tot això, en aquest dia, molta gent ha sortit un manco d'Artà i, bé, empenyem perquè el tren arribi. Andai, que ho reclamem, el tren. Volem el tren de Llevant, ja. Bé, he vingut amb mon pare per lo del tren, perquè segueix quin és tren, per poder anar més en tren per Mallorca i que no haguem d'anar tant en cotxe. Reclam que venguis tren. Som la part de Llevant que mos falta el tren i volem el tren. Els artanencs s'han ajuntat a la carretera amb els gavellins i des d'allà han marxat junts cap a Son Servera, lloc de l'acte central de la manifestació. És una jornada, jo crec que la podrien titular èpica. S'ha mogut bastanta gent des de Cap de Pere, des d'Artà. Des d'Artà han fet una mica una selectura del manifest prèvia, la gent s'ha animat molt, hi ha hagut com a 2 minuts d'aplaudiments a la selectura que ha fet en Lluís Gili, i crec que això du una bona marxa, com la marxa que hauria de dur el tren. Una mobilització massiva de les comarques del Llevant que fa 14 anys que lluiten perquè el tren sigui una realitat. Com veus, aquesta reivindicació no és nova, tampoc no és la primera vegada que els veïnats de la comarca es banyen per defensar el ferrocarril. La història per connectar els municipis del Llevant pareix que no acaba mai. Fins al 1977, l'antic tren de Llevant unia Manacor, Sant Llorenç, Son Carrió, Son Servera i Artà. Fa més d'una dècada, amb el nou model de mobilitat, es va decidir reprendre aquest mitjà de transport, sobretot per les reivindicacions dels veïnats de la comarca, que sempre l'han defensat. A la fi, el conveni ferroviari aprovat pel Pla Director de Transport va donar el ús a les obres el 2010. Una inversió del govern central de 443 milions d'euros posava fi a les marxes reivindicatives per reclamar el tren. Però el projecte, que tenia el vistiplau de tots els partits, ha hagut de fer front a més problemes. El Partit Popular va aturar les obres en arribar al govern al·legant falta de liquiditat. Ara, els batlles de tots els municipis afectats recorden la vigència del conveni ferroviari i fins i tot varen anar a Madrid per exigir-lo. A l'espera de solucions, de moment, qui no s'atura és el moviment ciutadà.